El Xavier busca una cita a través d'internet. S'està inscrivint a una trobada i té les idees molt clares del que espera trobar-hi. Nosaltres trobarem i ja ens han enviat unes agendes amb un parell o tres de contactes d'immobiliàries, promotores i també de... són empreses que gestionen fires o events. El Xavier busca aparellar-se, però amb algú que li permeti afrontar millor la crisi. Aquí del que es tracta és de facilitar el contacte entre empreses i, en definitiva, per tant, de facilitar el negoci. És la mateixa fórmula de l'anomenat speed dating, sessions en què cada persona té 7 minuts per parlar amb una possible mitja taronja. Ara bé, en les trobades en què participa el Xavier, res hi tenen a veure els sentiments. Són contactes professionals, organitzats a iniciativa de 7 ajuntaments del Maresme. Unes pastes, un cafè, l'ambient és ideal per una tarda de cites a cegues. Els despistats, que els costa trobar qui és l'afortunat o afortunada, els han posat les coses fàcils. No cal buscar una rosa a la solapa, sinó un número i un color. És el moment de començar a prendre vistes per veure quines són les possibles parelles. Sois de Pineda, vosaltres? No, de Barcelona. Les més de 140 empreses que han anat al Getting Contacts van omplir prèviament un qüestionari per veure quina empresa encaixa millor amb les seves necessitats. 10 minuts és el temps que tenen aquests empresaris per intentar explicar a què es dediquen i buscar negocis amb les altres empreses. Després sona aquesta música i és el moment de canviar de parella. Ha sigut una tarda fora de l'oficina, però en un parell d'hores s'han enfilat molts negocis, encara que per molts era la primera vegada. El primer contacte ens ha anat molt bé, no ens ho pensàvem, però ens ha anat molt bé, sí. Una persona del costat pràcticament de casa que no coneixíem. Sí, sempre s'encuentren contactos tanto para possibles clientes como proveedores. Un grup de 7 ajuntaments del Maresme han pres aquesta iniciativa per fer front a la crisi, perquè a vegades els negocis es poden trobar al costat mateix de casa. El projecte intenta ampliar o refer la xarxa de contactes dels empresaris. Les empreses són molt conscients de que han de lluitar per aconseguir nous clients, nous contactes i així generar nous projectes. El Xavier no ha parat de tenir cites i al final la pregunta és obligada. S'han complert els objectius? La veritat és que molt bé. Molts contactes i els contactes molt bons. Fins ara ja hi ha 300 empreses apuntades per repetir aquesta experiència en diverses poblacions del Maresme i veure si al final es casen amb algú. Jordina Moles, TV3, Mataró.